Bé, molt bon vespre a tothom. Benvingudes i benvinguts en aquest acte a la sala Oriol Bohigas de l'Ateneu Barcelonès. Ara fa unes setmanes el senyor Albert Pont va ser convidat a una tertúlia, una de les 35 tertúlies de la casa, i va desbordar. Llavors li vam demanar, vull dir que molta gent es va quedar fora i no va poder escoltar-lo. I li vam demanar que si dintre de la secció d'Economia podia fer una mica el mateix discurs, les mateixes reflexions que va fer ara fa unes setmanes, i amablement ens va dir que cap problema. Ell ens parlarà de l'endemà de la independència, els aspectes econòmics, i abans de donar-li la paraula el presento. Ell és president del Cercle Català de Negocis, és autor del llibre De l'Enda és Hispània, que traduït al castellà té el títol Escucha Sefarat, publicat l'edició en català per Viena, en castellà també. Ell és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona, ha fet nombrosos màsters i postgraus i la seva especialitat, que de fet hi ha molt poques persones a casa nostra que tinguin aquesta especialitat, és el dret internacional i específicament el tema de la successió d'estats. Ell també acaba de publicar un altre llibre que es diu Addendum, que ens parla del deute, del tema de la nacionalitat, alguns aspectes que tocarà avui, que també ha estat publicat per Viena Edicions. Senyor Pont, moltíssimes gràcies i endavant. Farem uns 40-45 minuts, com a molt, i l'interessant serà que vostès facin totes les preguntes que vulguin. Endavant. Molt bé, gràcies. Això és com el procés que vivim, que se sap quan ha començat però no se sap quan acabarà, diguéssim, no? Bé, moltíssimes gràcies sobretot per la presentació que vam tenir ara fa unes setmanes, un parell de mesos potser, en la que vam desbordar la previsió d'assistència i bé, això ens ha congratulat per mirar de repetir aquella experiència. I per tant, moltíssimes gràcies. Primer, disculpeu a aquelles persones que en el seu moment no vau poder assistir o que vau quedar fora, i agrair-vos la vostra presència aquí. Com comentaven ara a la presentació, bé, per meva formació acadèmica i professional, soc especialista en dret internacional i dins del dret internacional estic especialitzat concretament en la successió d'estats. A més d'això, faig les meves funcions de president del Cercle Català de Negocis, que, com sabeu, és una institució de la societat civil catalana que agrupa a nombrosos empresaris, industrials, autònoms, professionals liberals, que des de l'any 2008 es van constituir precisament per crear, amb l'objectiu de crear un corpus de pensament que permetés justificar la independència de Catalunya, que permetés justificar la viabilitat econòmica de l'estat català. En el seu moment ens vam especialitzar bàsicament en denunciar la manca d'inversions en infraestructures per part de l'estat espanyol, el dèficit fiscal, qüestions que mica en mica han anat calant dins de l'imaginari col·lectiu dels catalans, i en aquests moments estem precisament treballant sobre qüestions que afecten a l'endemà de la independència, com puguin ser, per exemple, el repartiment de béns i deutes de l'Estat. Això és una qüestió que tenim desenvolupada, molt ben desenvolupada, i bé, en aquest sentit podem aportar un cert valor afegit en el procés. Des d'un punt de vista estrictament econòmic, empresarial, la independència de Catalunya ens atorga l'oportunitat de reinventar-nos. Reinventar-nos en un moment, en un procés molt més ampli, que és aquesta crisi econòmica, que és un procés de canvi de paradigma econòmic, de canvi de model econòmic. Si en una cosa es caracteritza el Cercle Català de Negocis és precisament en ser extremadament bel·ligerant
amb l'economia financera, l'economia especulativa, aquest culte a la desmesura, aquesta grandiloqüència de l'administració pública que el que ha fet ha sigut més que endeutar-nos i evitar que puguem sortir d'aquesta crisi a la que ens trobem. Per tant, la crisi econòmica en la que ens trobem és una oportunitat de canvi. El que passa que per afrontar l'economia del segle XXI, els reptes que genera aquesta economia del segle XXI, és necessari que disposem de tots els instruments jurídics i polítics que pot atorgar un estat, l'existència d'un estat. Per això volem la independència de Catalunya. La independència de Catalunya no l'entenem nosaltres com una independència de catalans respecte dels espanyols o com una divisió entre espanyols o com un conflicte entre comunitats lingüístiques, culturals. No és això. No és això. És una qüestió de supervivència. Perquè denotem en aquests últims anys que l'estat espanyol no és un estat viable tal com ha estat concebut i tal com funciona. I perquè constatem que la nostra manera de treballar és diferent, els nostres valors, la nostra idiosincràsia és diferent a la que ha predominat a Madrid. I aquests valors, aquesta idiosincràsia que hem de mirar de recuperar, que en els últims anys, en les últimes dècades, hem tingut una mica apartats, aquests valors són els que hem de recuperar perquè són els que ens han de permetre restituir aquella economia productiva, aquella economia que ens ha de permetre sortir de l'actual situació econòmica i que ens ha de permetre garantir l'estat del benestar. La independència de Catalunya per nosaltres és justificable des del punt de vista estrictament econòmic, també des d'altres, però hi ha altres institucions que es dediquen a àmbits culturals, àmbits històrics, i nosaltres som una entitat d'empresaris, per tant, justifiquem la independència de Catalunya des d'un punt de vista econòmic, bàsicament perquè tots els sistemes econòmics, i d'això n'hem de ser molt conscients, tots els sistemes econòmics generen les seves pròpies desigualtats, tots. I nosaltres a casa nostra tenim les nostres pròpies desigualtats. L'any 2008, quan el Cercle Català de Negocis es va constituir i va iniciar la seva activitat, a Catalunya hi havia 1.420.000 persones que vivien per sota del llindar de la pobresa. I ja en aquell moment ens preguntàvem com pot ser que hàgim de ser solidaris, tan solidaris fins a l'extenuació, que amb altres territoris de l'estat espanyol que no podem ser amb la nostra pròpia població. En aquests moments, l'any 2014, l'índex de pobresa supera ja els 2.450.000 persones, que és el doble que hi havia l'any 2008. Per això està justificada la independència de Catalunya, perquè des dels empresaris del Cercle Català de Negocis considerem que l'empresariat té una responsabilitat social, la responsabilitat de mantenir l'estat del benestar. D'acord? Com dic, la independència de Catalunya. Com dic, perdoneu, el Cercle Català de Negocis en els últims anys ha pogut constatar que l'estat espanyol no és viable econòmica i políticament, i no ho és per diferents motius. Bàsicament, en diré alguns, com són el fet que el govern de Madrid perverteix sistemàticament la competència horitzontal. Què és la competència horitzontal? Doncs la competència horitzontal és una de les condicions que requereix tot estat, amb una certa mida, mitjà a gran, per poder subsistir. La competència horitzontal és la competència entre territoris, la lliure competència entre territoris, sense la intervenció de l'estat central, del govern central. La competència horitzontal permet que cada territori es governi a si mateix, que cada territori es legisli a si mateix en funció de la seva idiosincràsia, de la seva història, de les seves particularitats, de la seva voluntat i pugui especialitzar la seva economia en aquells àmbits, en aquells sectors que consideri oportuns i pugui especialitzar-se i maximitzar aquells àmbits de l'economia, aquelles, com diria, aquelles diferències que fan que et distingeixen d'altres territoris, les avantatges competitives que deien en David Ricard, per exemple. Això funciona molt bé als Estats Units. Als Estats Units tenim 50 estats, 41 d'ells amb menys habitants que tota Catalunya,
I als Estats Units funciona molt bé aquesta competència entre territoris, fins al punt que, malgrat que estiguin en una crisi econòmica semblant a la nostra, ningú als Estats Units qüestiona que hi hagi excessives administracions i que aquestes administracions es solapin les unes a les altres. Això aquí a Espanya sí funciona, és així, és a dir, la crisi econòmica ha fet que des de determinats sectors es qüestioni el model d'estat i es qüestioni la quantitat d'administracions que hi ha i es qüestioni el fet que unes administracions es solapen en les seves competències unes a altres. Amb una cosa estem d'acord amb la resta d'espanyols, amb una cosa estem d'acord i és el fet que ens sobren administracions. Però si a Madrid els hi sobren les administracions locals i autonòmiques, que són les que precisament donen serveis socials als ciutadans, a nosaltres les administracions que ens sobren són bàsicament la corona i l'administració central de l'Estat. A partir d'aquí ja no estem d'acord amb tota la resta. Com dic, la competència horitzontal és fonamental perquè els territoris funcionin. Com funciona? Doncs mireu, en aquests moments hi ha un grup d'inversors que vol construir a Tarragona, un centre turístic amb casinos i hotels, tota una sèrie de... un centre turístic, en diuen el Barcelona World. Imagineu-vos la situació, venen aquests inversors, volen invertir, volen crear aquest complex hoteler i els hi preguntes, molt bé, i on us voleu situar? Home, doncs ens volem situar a Tarragona, al costat de PortAventura. Molt bé, doncs feu. Sí, però sap què passa? Que si en comptes de situar-nos a Tarragona ens situéssim a Madrid, la legislació de Madrid és més flexible en matèria de joc i a més hauríem de pagar amb impostos només 1/3 del que se'ns fa pagar aquí a Catalunya. Perfecte, doncs instal·lis a Madrid. Ja, però és que a Tarragona, a més de PortAventura, tenim el port, que podem fer venir creuers amb turistes i això ens aniria molt bé, i tenim l'aeroport internacional de Reus, i tenim no sé què, i tenim la platja. Dic, doncs instal·lis a Tarragona. Sí, però és que a Madrid ens fan pagar 1/3 menys impostos que vostès. Doncs instal·lis a Madrid. Sí, però és que si ens instal·lem a Barcelona, a Tarragona, podem fer servir la marca Barcelona, que és molt potent. Doncs si s'instal·la a Tarragona amb la marca Barcelona, què li impedeix instal·lar-se a Madrid amb la marca Barcelona? Jo estic segur que als madrilenys els hi farà molta gràcia. A mi me'n faria. Al final, com que arribes a un carreró sense sortida, et diuen, miri, és que vostès, els catalans, són molt ineficients, perquè fan pagar amb impostos 3 vegades més del que s'hauria de pagar a la Comunitat Autònoma de Madrid i, per tant, la seva economia no funciona. No. Els catalans som tan eficients que et fem pagar 3 vegades més que a Madrid i encara vols instal·lar-te a Catalunya. Per què? Perquè amb el preu que assumeixes per instal·lar-te a Catalunya t'instal·les al costat de PortAventura, al costat d'un aeroport internacional, al costat d'una platja, en una zona que ja és turísticament potent i, a més, pots fer servir la marca Barcelona. Això és el que estàs pagant. I això a Madrid no ho pots pagar, no t'ho poden fer pagar perquè no ho tenen. Què passa? Doncs que aquest any, aquest gener passat, l'Estat, el govern central, ha creat una nova llei, la Ley de Garantía de Unidad del Mercado, que ja només amb el nom ja et posa els pèls de punta, aquell que en tingui, que li quedin. El cas és que la Llei de Garantía de Unidad del Mercado el que fa és que, a partir d'ara, una empresa espanyola pot operar a tot el mercat nacional espanyol sense necessitat de tenir en compte de complir la legislació de la comunitat autònoma on opera, sinó només complint la legislació de la comunitat autònoma on té la seu principal. Aleshores, què passa? Que uns inversors estrangers que volen muntar un centre turístic a Tarragona, però resulta que a Madrid la part fiscal, la part burocràtica els és més favorable, bé, sí, ho muntaran tot a Tarragona, menys la seu social que la muntaran a Madrid.
Què vull dir amb tot això? Aquest és un exemple físic real que actualment ens està afectant sobre un fet, i és que l'estat espanyol perverteix la competència horitzontals entre territoris. I això fa que l'estat espanyol no funcioni. Actualment l'estat espanyol només vetlla pels interessos d'una única comunitat autònoma, que és la Comunitat Autònoma de Madrid. Això ho vaig dir a Madrid i em van aplaudir, I vaig pensar, ostres, hi ha vida, més enllà de Catalunya hi ha vida, no? No, sí, n'hi ha, no gaire, però n'hi ha. El que vull dir és que quin model de negoci té Madrid? Doncs només hem d'imaginar-vos les empreses multinacionals que hi ha establertes a Madrid, les empreses espanyoles. Ara fem un exercici i comencem a imaginar les 10, 15, 20, 30 empreses, grans empreses espanyoles que tenen la seva seu a Madrid. No cal que diguem noms, ens les imaginem. Ja està, no cal imaginar gaire més. De totes aquestes empreses que us heu imaginat, quantes d'elles han estat creades a Madrid per capital privat madrileny? Probablement cap. De les 20-30 que us hagi vingut a la memòria, probablement cap. Amb sort, una o dues. Les grans empreses que hi ha a Madrid s'han creat pràcticament totes elles amb capital privat de la perifèria d'Espanya, del País Basc, de Cantàbria, de Catalunya, de València, d'Andalusia, etc. I llavors hi ha una altra part d'empreses ubicades a Madrid que estan a Madrid simplement perquè són entitats que als anys 90, fins als anys 90, eren entitats públiques, eren béns públics de l'estat espanyol i es van privatitzar, però es van quedar ja a Madrid. I Madrid viu d'això. No viu de generar riquesa, viu de les transferències, del traspàs de riquesa entre territoris. I això amb això no genera riquesa. El que li treus amb un ho poses amb un altre, no genera riquesa. Amb això acabo aquest discurs victimista dels catalans que tant ens pesa, de dir, ostres, és que no ens entendrem mai. Aquesta setmana sí que hi ha hagut un altre exemple de vulneració d'aquesta competència entre territoris, que és el fet que l'estat espanyol ha comunicat que estudia aprovar una llei que reguli el crowdfunding, que reguli el finançament solidari. Sabeu que hi ha moltes empreses, o que hi ha empreses de crowdfunding com Verkami o moltes altres, que precisament es dediquen, davant de la manca de liquidesa del mercat financer, del sistema bancari, han sorgit alternatives. I és la població, són els ciutadans els que financien amb els seus propis diners determinats projectes, sense esperar gran cosa a canvi. Doncs resulta que, esclar, el que no pot ser, des del punt de vista de l'Estat, el que no pot ser és que la gent comenci per ella mateixa a sortir del sistema financer i a projectar i a finançar projectes amb 600.000 euros, com per exemple la pel·lícula d'Isona Passola, que està fent en aquests moments. Clar, no, tu si vols 600.000 euros passa per caixa. M'explico? Això són més exemples d'aquesta vulneració de la competència horitzontal entre territoris. Per tant, solució, moraleja, n'hem de sortir quan abans millor. I totes aquestes lleis s'han d'acabar derogant en el territori català una vegada tinguem un estat català. Més enllà d'això, hem de dir que no tota la culpa ve de Madrid. És a dir, Madrid té un model de negoci, que és el que és, i els hi hem de respectar. Si és així com es volen viure, com es volen governar, endavant. Però això sí, el deute que generen, que no ens el facin pagar nosaltres, que se'l quedin ells. D'acord? El que nosaltres voldríem és també tenir aquesta oportunitat de muntar un estat per poder especialitzar-nos i legislar-nos segons les nostres conveniències. Més enllà d'això, des de la societat civil, considerem que la independència de Catalunya genera determinades oportunitats, però sobretot genera l'oportunitat de repensar-nos a nosaltres mateixos, de fer una anàlisi crítica del que hem fet, del que hem sigut, de quin ha estat el nostre procés econòmic, la nostra evolució econòmica, la nostra transició al capitalisme. Perquè només així, i sabent el lloc que ocupem en el món,
Només així serem capaços de determinar què volem ser en els propers anys i en què ens hem d'especialitzar, en què som bons i en què no som tan bons. Mireu, Catalunya, i concretament Barcelona, Barcelona va ser la primera ciutat del món en el que els Estats Units varen crear el seu primer consolat a l'estranger després de la independència dels Estats Units. Els Estats Units es varen independitzar el 1776 i el primer consolat que varen obrir a tot el món va ser el de Barcelona, el 1779. I el 1783, Carles III va suprimir les restriccions del comerç entre Catalunya i Amèrica, que sí que n'hi havia, però havia de passar per Cadis i Sevilla. Per què es va fer això? Perquè en aquell moment Catalunya no només havia començat una revolució industrial, si fa o no fa paral·lelament a l'anglesa, sinó que la indústria del Raval i la indústria de la zona de la Ribera de Barcelona havia superat fins i tot la tecnologia anglesa, sobretot a la indústria tèxtil. La diferència és que la indústria catalana estava centrada bàsicament en filar i teixir cotó, mentre que l'anglesa estaven especialitzats en llana, perquè ells tenien ovelles. I és clar, quin és el primer productor mundial de cotó? Era, en aquell moment, els Estats Units. Per tant, aquesta supressió de les prohibicions de comerç entre Catalunya i els Estats Units no els va fer Carles III, sinó que els va fer el president Adams dels Estats Units. En certa ocasió, mentre preparava oposicions, l'examinador, ambaixador d'Espanya actualment al Senegal, va fer una pregunta. Bé, una pregunta no, va fer un comentari menyspreant la indústria catalana. Va dir una cosa així com: ah, sí, esa indústria textil de Sabadell que hace paños de cocina. Clar, a veure, poseu-vos en la situació. És a dir, hi ha 7 persones, advocats d'estat, diplomàtics, no sé què, t'han d'examinar i segons la resposta aprovaràs les oposicions o no. No les vaig aprovar. Però em vaig quedar a gust perquè, esclar, li vaig comprar. D'acord, la indústria catalana, la indústria tèxtil catalana, només fa draps de cuina. És mentida, fa altres coses, però li vaig comprar, no li vaig voler discutir. Però per què? Com pot ser que al segle XVIII féssim teixits d'Índies, que era una cosa exquisita, i al segle XX hàgim de fer draps de cuina? És que no teníem una indústria especialitzada, és que no teníem maquinària, és que no teníem mà d'obra qualificada, és que no teníem ofici? Sí, teníem tot això, teníem tot el que s'havia de tenir. El problema és que el mercat espanyol ens demandava draps de cuina. Clar, evidentment, no vaig aprovar, evidentment, amb aquestes idees que jo ja tenia en aquell moment, era impossible que m'aprovessin. Però és veritat, és a dir, hem de fer un exercici de constrenyiment als empresaris i dir: escolteu, ha estat un error centrar tota la nostra producció en el mercat espanyol. No és que els vulgui menystenir ni menyspreciar, no és això. Però bàsicament el mercat espanyol ha estat un mercat molt estret, ha estat un mercat relativament pobre i a més, fins fa relativament molt poc temps, és un mercat que no estava interrelacionat entre ell, perquè els hàbits de consum que hi havia entre el nord i el sud o entre el centre i la costa eren tan dispars que impedia la maximització de les economies d'escala de les nostres indústries. I, per tant, no podíem parlar d'un autèntic mercat espanyol fins als anys 80, pràcticament. El que passa és que als anys 90 el mercat s'obre. L'any 91 cauen les fronteres, posteriorment entrem a Schengen, lliure circulació de béns, mercaderies i capitals, i a partir de l'any 2001 comencem a tenir una única moneda. El problema és que, malgrat que l'economia europea està integrada i malgrat que Catalunya està en el centre, en el vell mig, en el rovell de l'ou, de la 11a regió econòmica més important de tot el món, quan París és la 17a i Madrid la 39a, tot això, malgrat tot això, l'empresariat català encara no ha fet el canvi de mentalitat suficient per dir: escolteu,
tenim París, tenim tot França, tot Suïssa, tot el nord d'Itàlia i una part d'Alemanya i tot Bèlgica a la mateixa distància que qualsevol punt d'Espanya. On vols vendre? A París o a la Corunya? No estic menystenint el mercat espanyol. El mercat espanyol pot ser interessant, però ara està molt endeutat i si ens centrem en aquest mercat haurem de competir amb els xinesos. A nosaltres el que ens ha faltat és el següent. Mireu, ens ha faltat aquesta visió cap al món. Als anys 60, el bé de major valor afegit que ens demanava el mercat espanyol era el Seat 600. En aquells moments, els productes de la Seat competien amb els productes de Renault, de Volkswagen, d'Opel. Gairebé no hi havia diferència en quant als acabats, a tecnologia. Avui dia, els competidors directes de la Seat o de bona part dels seus productes són Skoda, fabricació txeca, i Dacia, fabricació romanesa. Què ens ha passat? Com pot ser que als anys 60 competíssim amb Renault i Citroën, Volkswagen i ara, a 2014, segle XXI, estiguem competint amb empreses que venien de sectors industrials d'economies regulades, com les economies de l'Europa de l'Est? Doncs ens ha passat que els nostres competidors, al tenir mercats més grans, podien maximitzar els beneficis, tenien majors beneficis i, per tant, també tenien més capacitat de reinvertir en la pròpia empresa. Per tant, sigui com sigui, malgrat el mercat espanyol el tenim aquí, el tenim al costat, parlen una llengua que entenem i hi ha una certa afinitat, etc., hem de pensar en positiu i hem de pensar en els mercats internacionals. Quins són aquests instruments que necessita Catalunya per ser viable econòmicament? Abans voldria dir que, iniciat el procés, se'ns deia des del discurs de la por: Catalunya quedarà fora de l'euro, Catalunya quedarà fora de Schengen, Catalunya quedarà fora de la Unió Europea, cauran les inversions, caurà la borsa, perdreu el turisme, perdreu els vostres mercats. Pràcticament era una pel·lícula de terror, no? És a dir, era com per portar-ho al Festival de Sitges, de dir, mireu, agafeu por. No, el que ha passat, el que s'ha constatat des de l'inici del procés és una cosa completament diferent. Des del setembre de l'any 2012, des de la gran manifestació del setembre de l'any 2012, el que s'està veient és com la Borsa de Barcelona està ampliant el seu diferencial respecte de la Borsa de Madrid. Actualment, les cotitzacions a la Borsa de Barcelona augmenten un 45% més que no pas les de Madrid. El turisme a Barcelona, a Catalunya, a tot Catalunya, s'està consolidant. Les inversions, per exemple, en el sector turístic a Catalunya són el 72% de totes les inversions turístiques de l'estat espanyol. A més, les inversions en indústria a Catalunya són espectaculars, està augmentant considerablement fins al punt que Catalunya, durant el procés, s'ha situat a ser la primera regió en rebre inversió industrial estrangera de tota Europa, de tot el continent europeu. Per tant, veiem d'entrada que la secessió, el procés de secessió, no només no és veritat que generi por o temors en els mercats internacionals, sinó que, a més, genera confiança cap a l'estabilitat. Per què? Perquè en els mercats internacionals ja saben, sempre han sabut, que els catalans som lleugerament diferents a la resta d'espanyols, però aquest lleugerament diferents inclou que tenim una manera de fer diferent, que nosaltres venim d'un poble de botiguers, que venim d'un poble d'artesans, no venim d'un poble de funcionaris i militars. No sé si m'explico. Mireu, l'estat espanyol, al llarg de la seva història, ha fet fallida en 23 ocasions. En 23 ocasions Espanya no ha pogut pagar el seu deute. I sempre han acabat socialitzant el deute. La manera de sortir de la crisi sempre ha estat la mateixa, fent que els ciutadans acabin pagant el deute, i específicament els de Catalunya. L'any 1866, Espanya fa una fallida econòmica, provocada per un sobreendeutament de l'Estat que va venir originat per la construcció d'infraestructures, com per exemple els ferrocarrils, que no anaven enlloc, que anaven d'un palau reial fins a un altre, que anaven d'un palau reial fins a una acadèmia militar, i això no tenia rendibilitat econòmica.
El que va haver de fer Madrid va ser 3 coses. Primera, per primera vegada a tota la història d'Espanya, a adoptar un Consell de Ministres format íntegrament per catalans, valencians i balears, amb alguna excepció. Segona, adoptar la pesseta com a única moneda de tot el sistema monetari espanyol. Fins a aquell moment, a Espanya hi havia 97 monedes diferents. I els creditors internacionals varen obligar a Espanya a suprimir-les totes i adoptar la moneda que circulava a Catalunya. Per què? Perquè només Catalunya generava prou excedent econòmic com per garantir 2 coses. Primer, el valor de la moneda i segon, garantir el pagament del deute de la corona. I la tercera condició que varen imposar els mercats internacionals a l'estat espanyol va ser la nacionalització dels ferrocarrils que hi havia a Catalunya, que sí que funcionaven, que els havien creat inversors privats que generaven beneficis per tal que amb aquests beneficis es poguessin finançar les pèrdues dels ferrocarrils que es generaven a tota Espanya. D'això se n'anomena, els historiadors l'anomenen la crisi dels ferrocarrils. I avui estem com aleshores. Per tant, el que necessitem són infraestructures d'estat que ens permetin sortir d'aquí. Quines són aquestes infraestructures? En primer lloc, necessitem un banc central català, necessitem posar en marxa l'Agència Tributària Catalana. Jo no sé si esteu al corrent, però el Consell de Transició Nacional ja ha adoptat un informe de més de 150 pàgines on s'explica com serà l'Agència Tributària Catalana, com serà el sistema tributari català. Quan ho llegeixes i quan escoltes a Joan Iglesias, que és qui ha fet el document i que és qui ha ideat tot el sistema tributari català, si no ets independentista, t'hi tornes. Perquè dius, ostres, jo vull viure en aquest estat. Jo vull viure en un país on les coses funcionin ni que sigui el 80% del que m'estan proposant aquí. Perquè realment li dona la volta a tot el sistema tributari espanyol. Ell, que és el relator, jo crec que pot explicar molt més bé que jo com funciona, però parteix d'una base completament diferent. Parteix de la base que aquí vivim tots en comunitat, com una comunitat de veïns, i aquí tots hem de posar una quota per pagar els jardins, per pagar la neteja, etc. I el sistema espanyol l'únic que fa és tendir a que el contribuent acabi sent un delinqüent fiscal. No, perquè no pots, amb la teva empresa no pots arribar, en aquests moments hem tingut l'augment de les cotitzacions dels autònoms, aquest any passat vam tenir l'augment de l'impost de l'IVA, que després s'ha aplicat també a d'altres sectors, com per exemple els barbers, les perruqueries, i només en un any, per efecte de l'augment d'aquest impost del 8 al 21%, han tancat 10.000 perruqueries a tota Espanya. Què passa? Doncs que han de continuar augmentant els impostos perquè hi ha menys gent cotitzant i els que cotitzen han de cotitzar més. Són, doncs, instruments de l'Estat català. El tema del Banc Central és important. És evident que en aquests moments la Generalitat de Catalunya no disposa de liquiditat per crear un banc central que permeti avalar i posar en circulació tot el diner que Catalunya necessita. Sí que és important el tema de dissoldre definitivament el dèficit fiscal amb l'estat espanyol. Dèficit fiscal que no ens posarem d'acord amb les xifres perquè depèn de com es calcula, són 11.000 milions d'euros, depèn com es calcula, són 16.000 milions d'euros amb punts, amb pics de 22.000 milions anuals. Per tant, tant és a dir, arribes a un punt que dius no, si és que jo ja no vull discutir el mètode de càlcul, és que és una barbaritat. En aquests moments tenim un dèficit fiscal superior al 8,7% del producte interior brut, quan determinats organismes internacionals, com el Fons Monetari Internacional, aconsellen que els dèficits fiscals no superin el 4%. Dèficits fiscals al 4% poden ser considerats com a relacions de colonialisme, fins i tot. Més enllà de l'àmbit que hem estat comentat, hi ha una qüestió que afecta l'endemà de la independència i que des del Cercle Català de Negocis hem tractat bastant profundament, com és el repartiment de béns i deutes de l'estat espanyol.
En principi, quan Catalunya esdevingui un estat independent, haurà d'assumir una part del deute de l'estat espanyol. Aleshores, en aquests moments s'està treballant per determinar quina quantitat, i més que la quantitat en si mateix, el que estem és estudiant de quines estratègies podem fer servir per negociar tant amb l'estat espanyol com amb la comunitat internacional aquest repartiment de béns i deutes. D'entrada, hem de dir que quan Catalunya s'independitzi, Catalunya haurà d'assumir el seu propi deute, que són uns 56.000 milions d'euros aproximadament, i això és aproximadament un 26% del producte interior brut de la riquesa que genera Catalunya en un sol any, quan la mitjana d'endeutament dels països del nostre entorn és d'un 88, un 94, fins i tot hi ha algun país que té un endeutament superior al 100% del seu producte interior brut. Per tant, d'entrada, ja veiem que el deute que hagi d'assumir Catalunya, un 26%, no t'ha de condicionar la teva viabilitat econòmica, i fins i tot, si necessites finançament per crear un banc català, per poder pagar les pensions des del primer moment, etc., pots recórrer a l'endeutament i no passa res passar d'un deute del 26% a un deute del 30 o del 32 o del 34. El que passa és que fins i tot no necessites endeutar-te. Si necessites liquidesa, si necessites finançament, però per finançar-te durant un període de transició fins que tot funcioni correctament, pots accedir al crèdit, que és el que comentava ara, tens capacitat, tens marge de maniobra per endeutar-te una mica més, però no ho necessites. Per què? Perquè amb la independència de Catalunya automàticament assumiràs tota una sèrie d'actius que l'estat espanyol té a Catalunya. Tots els béns d'estat de l'estat espanyol situats a Catalunya passen directament a l'estat català sense negociacions i sense contraprestacions. Això inclou totes les infraestructures, aeroportuàries, xarxes elèctriques, autopistes, espai radioelèctric, ports, aeroports, ferrocarrils, etc. Per tant, una manera d'obtenir finançament sense necessitat de recórrer a l'endeutament és cedir concessions 20-30 anys de determinats actius. Per exemple, de la Borsa de Barcelona, per exemple, d'un moll del Port de Barcelona, per exemple, d'un dels aeroports de Catalunya, etc. Amb això no estic dient que ens ho hàgim de vendre tot, no cal vendre-s'ho tot. I de fet no t'ho estàs venent, estàs fent una concessió de l'activitat que genera a 20-30 anys. Amb això el que guanyes és, primera, que la injecció de liquidesa que obtens no és deute, és inversió, i segona, la persona, l'entitat que injecta aquesta liquidesa no és un creditor, és un soci, que el que vol és que l'aeroport funcioni i que el port funcioni i que l'actiu que ell ha assumit funcioni. Per tant, no hem de patir en aquest sentit. Què passa amb el deute de l'estat espanyol, més concretament? Bé, doncs, l'estat espanyol té un deute aproximat de 980.000 milions d'euros. Perquè ens fem una idea aproximada, hem d'entendre que quan es va dissoldre l'antiga Iugoslàvia, els països que van resultar d'aquesta dissolució es van haver de repartir un deute de 16.500 milions d'euros. I quan es va dissoldre l'antiga Unió Soviètica, un gegant econòmic, demogràfic, militar, etc., els països que van resultar d'aquesta dissolució es van haver de repartir un deute de 53.000 milions d'euros. Com repeteixo que el deute actual d'Espanya, el deute públic de l'estat espanyol, és de 980.000 milions d'euros per una població que quedarà de poc més de 40 milions d'habitants. Per tant, aquí tenim un problema. Fins i tot ens diuen és que la comunitat internacional no acceptarà la nostra independència perquè Espanya sola no pot pagar el seu deute. No, ni sola ni acompanyada. Vull dir, i el pitjor que li pot passar a la comunitat internacional no és que Catalunya s'independitzi. El pitjor que li pot passar a la comunitat internacional, als creditors de l'estat espanyol, és que l'estat espanyol faci fallida abans de la independència de Catalunya. Perquè si l'estat espanyol fes fallida abans de la independència de Catalunya, quin deute ens hem de repartir si aquests senyors hi han fet fallida? M'explico? Doncs el que hem de fer, el que hem de procurar és fer entendre tant als creditors internacionals com a l'estat espanyol que el millor que poden fer és negociar.
seure's i negociar el repartiment d'aquests 980.000 milions d'euros. D'entrada ens diuen que Catalunya haurà d'assumir entre un 16 i un 20% d'aquests 980.000 milions d'euros segons si es designa un criteri de pes demogràfic o de pes econòmic de Catalunya sobre el conjunt de l'estat espanyol. Tots dos criteris són perfectament viables, és qüestió de negociar-ho. Tots dos criteris estan reconeguts a la Convenció de Viena de 1983, que és la que regula la successió d'estats en matèria de béns i deutes. El que passa és que això no és ben bé així. M'explico. Dins d'aquests 980.000 milions d'euros, els hem de distingir en tres categories. La primera categoria és el deute contret per l'estat espanyol amb particulars, amb persones físiques o jurídiques. Aquest deute, que aproximadament és un terç del total, l'estat català no té obligació d'assumir-ne ni un sol cèntim, perquè aquest deute respon a una relació personalíssima entre l'estat espanyol i aquell particular. I Catalunya aquí és una tercera cosa. M'explico? Això bàsicament són els bons del tresor, letras del tesoro, bonos del Estado, tot aquest tipus de coses. Amb això tenim arreglat tot un terç. Això no vol dir, és a dir, no tenir obligació, no vol dir que Catalunya no pugui negociar i acceptar el repartiment d'una part d'això. Sí que pots fer-ho, sí que ho pots negociar, però com que no tens l'obligació, acabaràs acceptant una part d'això, però a canvi de contrapartides polítiques, econòmiques i d'alguna altra índole. D'acord? Després tenim les altres dues categories que queden. I aquestes dues categories són el deute territorialitzable i el deute no territorialitzable. Què és el deute territorialitzable? Doncs el deute territorialitzable és el deute contret per l'administració central de l'Estat per fer obres, serveis, infraestructures en un territori concret. D'entrada, hem de dir que aquí Catalunya hauria d'assumir el 100% del deute de l'administració central de l'Estat contret per fer obres, serveis, infraestructures a Catalunya. Perquè si abans hem dit que a Catalunya es queda directament una sèrie d'actius, com l'aeroport del Prat, els ferrocarrils, etc., doncs és de bon cristià, és de bona persona, assumir els passius lligats als actius dels quals en siguis titular. Però això té una altra lectura, i és que Catalunya haurà d'assumir el 0% del deute de l'administració central de l'Estat contret per fer obres, serveis i infraestructures fora de Catalunya, en altres comunitats autònomes. Perquè si tu, estat espanyol, projectes una línia de tren d'alta velocitat de Madrid fins a la frontera amb Portugal o de Madrid fins a Candanxú, allà al Pirineu central aragonès a 1.500 metres d'alçada, i això no passa per Catalunya, evidentment ets tu, estat espanyol, qui ha d'assumir aquest deute. I finalment tenim l'altra categoria, que és el deute no territorialitzable. El deute no territorialitzable és aquell deute comú a tots els ciutadans espanyols, amb independència del seu origen, de la seva residència. Per exemple, el deute del Ministeri de Defensa. El Ministeri de Defensa té oficialment un deute de gairebé 40.000 milions d'euros. Doncs d'aquest deute no territorialitzable, que és comú a tots els espanyols, d'aquí Catalunya sí que hauria d'assumir entre un 16 i un 20%, segons si es designa un criteri de pes demogràfic o de pes econòmic, com havíem dit abans. Però compte, això s'ha de negociar. Mentre no hi hagi un acord, és l'estat espanyol qui ha d'assumir íntegrament el seu propi deute. D'acord? I per tant nosaltres predisposició a negociar l'hem de tenir tota, predisposició a arribar a un acord, doncs miri, no sé, aquest any o l'altre o el que ve, no? Vull dir, no ve d'aquí. Clar, però a més hem de dir una altra qüestió, i és que si Catalunya assumís, per exemple, un 20% del deute no territorialitzable, l'estat espanyol estaria obligat, com a mínim, a complir dues condicions. La primera és que l'estat espanyol hauria de cedir aquells actius associats al deute que Catalunya assumeixi. D'acord?
I finalment, una altra condició, que és que l'estat espanyol hauria de transferir a Catalunya un 20%, una part equitativa, una part equiparable, dels béns no territorialitzables. Patrimoni nacional, etc. Què passa? Que el valor dels béns no territorialitzables és molt més gran, amb un ordre de magnitud molt superior, al valor del deute no territorialitzable. Això és el que va fer que la Federació Russa, quan va arribar a un acord amb cada un dels països que s'acabaven d'independitzar de l'antiga Unió Soviètica, la Federació Russa va fer números i va dir, ostres, si els hi transfereixo el deute, els hi haig de transferir parts proporcionals dels actius de l'antiga Unió Soviètica. I com que el deute és de 53.000 milions d'euros, doncs saps què? Rússia va acabar dient, ja l'assumiré jo íntegrament, però a canvi no us transfereixo cap actiu. I això és el que va acabar passant. Problema, això l'estat espanyol no ho pot fer. L'estat espanyol, com dic, té un deute mínim de 980.000 milions d'euros. Aquest any, ara fa uns mesos, fa unes setmanes, bàsicament, va sortir el primer ministre del Regne Unit calmant els mercats internacionals, dient no patiu mercats internacionals, mentre el Regne Unit i Escòcia no arribin a un acord sobre el repartiment del deute, el Regne Unit assumirà tot el deute públic, tant el del Regne Unit, però també el deute regional d'Escòcia. D'acord? Aquí el que estem plantejant no és això, el que estem plantejant és una secessió no pactada i per tant cadascú ha d'assumir el seu propi deute. D'acord? Però imagineu-vos, feu l'exercici de que el president Rajoy sortís públicament a calmar els mercats internacionals, a dir, mercados internacionales, no se preocupen que España asumirá toda la deuda. Vale. Per tant, mal per mal, jo crec que el que convé és que Espanya s'avingui a negociar. De fet, quan dos o més pobles no s'avenen, el millor que poden fer és fer com van fer Txecoslovàquia, com van fer els txecs i els eslovacs. I escolteu, tenim problemes, que no són gaire greus perquè els podem anar trampejant, perquè tenim l'Estat que els va neutralitzant, etc. Però aquests problemes pot ser que amb el temps es vagin fent cada vegada més grans i aquesta animadversió que tenim acabi reproduint algun conflicte. El millor que podem fer per evitar-ho és fer una secessió pactada. I fer la secessió abans d'arribar al conflicte és molt més fàcil. Doncs aquest és el model que hauríem d'adoptar amb l'estat espanyol. Escolteu, és evident que no ens avenim, és evident que vostès estan sistemàticament boicotejant la nostra economia. Anem a negociar un divorci. Bé, tema de les pensions també és una qüestió que fa referència, amb això acabaria la intervenció, si us sembla. Tema de les pensions. Moltes vegades ens pregunten com funciona això, com s'ha de repartir, podrem pagar-les. D'entrada hauré de dir dues o tres coses. Primera, Catalunya, al llarg dels últims 25 anys, ha tingut superàvit en el seu sistema de pensions, és a dir, recaptava més impostos que no pas l'Estat havia de pagar als jubilats, als pensionistes catalans, durant 23 anys d'un total de 25. Hi ha comunitats autònomes de l'estat espanyol que durant aquest mateix període de temps han tingut dèficit en el seu sistema de pensions durant un període de 23 anys sobre 25. Fins i tot han tingut dèficit en època d'expansió econòmica durant tots els anys 90. Nosaltres sí, ara tenim un petit dèficit, però esclar, per arribar a aquest petit dèficit hem hagut de passar 7 anys de crisi econòmica sense precedents. En una situació normal, en una situació de normalitat, aquest petit dèficit el podem revertir tranquil·lament.
Catalunya ha aportat al sistema del Fons de Reserva de la Seguretat Social espanyola gairebé el 30% de tot el Fons de Reserva de la Seguretat Social. Llavors l'exercici que fem és tan senzill com dir, escolti'm, si el 16% de la població d'Espanya ha aportat el 29 i pico % del fons de reserva de la Seguretat Social, és a dir, si hem pagat gairebé un terç de les pensions de tot Espanya, bé podrem pagar les nostres en situació de normalitat. D'acord? La qüestió és com es transmet aquest sistema. Bé, de sistema de pensions n'hi ha de dos models. Hi ha dos models. El sistema de capitalització, que és un sistema on cadascú, al llarg de la seva vida professional, cotitza per poder pagar la seva pròpia pensió. És una relació entre aquell particular i l'Estat, en concret. És un model que funciona molt bé, que tenen països com Xile, per exemple. Llavors hi ha un altre model, que és el model de solidaritat, el model de repartiment social, que el que fa és que els treballadors actuals paguen les cotitzacions dels pensionistes actuals. Aquest model es va adoptar als anys 60 perquè en aquell moment hi va haver un boom demogràfic, hi va haver el baby boom i hi havia més joves cotitzant que no pas gent gran pensionistes. I per tant semblava que el model havia de funcionar. El problema és que aquest model ara ja s'està esgotant perquè precisament els membres d'aquest baby boom arribarà a un punt que hauran de rebre les pensions i no hi ha un relleu generacional. Per tant, el sistema espanyol de les pensions en si mateix està en perill. Aleshores, en cas de successió d'estats, si estiguéssim amb el primer model, amb el sistema de capitalització, hauria de ser l'estat espanyol que continués pagant les pensions a aquells pensionistes catalans que durant la seva vida professional haguessin cotitzat a l'estat espanyol. M'explico? I progressivament, any rere any, Catalunya hauria d'assumir una part equitativa de les pensions dels nostres pensionistes en funció de les cotitzacions a l'estat català. No sé si això s'entén poc o molt, és a dir, hauria sigut progressiu. Clar, això a nosaltres ens hauria anat de conya, no? Però, malauradament, les coses no són així, perquè l'estat espanyol té l'altre model. Doncs amb l'altre model el que hem de fer és que Catalunya ha d'assumir íntegrament les funcions, les pensions de tots els pensionistes, aturats, etc., des del moment efectiu de la independència. Per això és tan important que prèviament a la independència hàgim accedit als mercats internacionals, a buscar inversors i per poder dotar-nos de la liquidesa suficient per poder fer que el sistema funcioni immediatament. Aleshores, a nosaltres ens costa que des de la Generalitat s'està fent aquesta labor, des de la societat civil també s'està fent aquesta labor, només és qüestió de temps que es pugui posar en pràctica. Per acabar, si em doneu 5 minuts... Sí? Estupendo. He dit que, i ha quedat una mica així sense que acabés d'explicar-ho, amb la independència de Catalunya sorgeixen noves oportunitats. Per exemple, haurem de repensar tota l'administració catalana, haurem de repensar la ciutat de Barcelona com a capital d'estat. És a dir, quin efecte tindrà per Barcelona i per tota l'àrea metropolitana el fet que Barcelona esdevingui capital d'un estat. Penseu que en aquests moments Catalunya, la Generalitat de Catalunya, té funcions, té competències regionals. En el moment en què tingui competències d'estat, no caldrà que l'administració catalana s'ampliï, sinó que canviï de negoci, per dir-ho d'alguna manera. I totes les competències regionals que avui fa la Generalitat de Catalunya es traspassin al territori. Només amb l'assumpció de les competències d'estat es generaran a tot Catalunya més de 85.000 llocs de treball nous. Algú ens pot dir, ostres, i quants llocs de treball s'han de generar si no ens independitzem? Vull dir que, clar, tot això és un cost. Sí, és un cost.
però no és un cost, en el sentit que en aquests moments l'estat espanyol té 450.000 funcionaris públics, nosaltres ja paguem una part d'aquests funcionaris públics, simplement deixem de pagar els funcionaris que hi ha a Madrid, paguem els nostres, que ara estan a l'atur i que a més viuran, treballaran i consumiran a Catalunya. I això genera, evidentment, un efecte de creixement econòmic en la nostra economia. Bé, doncs, són qüestions que ens haurem de plantejar. Jo, per part meva, donaria per acabar la intervenció. El que m'agradaria és això, que si teniu preguntes sobre qüestions que hagin quedat al tinter que es diu, doncs amb molt de gust miraré de donar-hi resposta. Moltes gràcies. Molt bé, doncs ara obriríem un torn de preguntes. Em sembla que el micro... Un segon, com que s'està gravant. Mentre li porten el micro, si em permeten, jo li faig un parell de qüestions que crec que seran breus i així es pot gravar. Molt bé. El tema dels costos de crear agència tributària, justícia, seus diplomàtiques, exèrcit, que sobre això hi ha una certa polèmica. Això està comptat, el que costaria, perquè això un nou estat també ho ha de comptar. Evidentment. I després... Si per cas anem d'una en una. Sí, endavant. Que tinc dues neurones i de vegades no se venen gaire bé. A veure, evidentment, tenir un exèrcit, si l'hem de tenir, si hem de tenir un exèrcit, perquè diuen que no, però si l'haguéssim de tenir, això genera un cost. Anem a suposar el pitjor dels casos, anem a suposar que hem de tenir un exèrcit. Bueno, això genera un cost, però esclar, és que tu ara mateix ja estàs finançant l'exèrcit espanyol, deixes de finançar un per finançar el teu, m'explico. No vull entrar en la polèmica de si l'hem de tenir o no l'hem de tenir. Jo crec que la comunitat internacional ens farà pagar la independència amb uns pressupostos mínims destinats a defensa. Ho sento molt, el món funciona així, és a dir, de moment, és a dir, fins que no el canviem. Però això no ha de suposar un sobrecost, perquè ja repeteixo que el que estem fent és deixant de pagar l'exèrcit que tenim espanyol o els diplomàtics espanyols per tenir els nostres. En tema de representació internacional és evident que haurem d'obrir més oficines de les que ja tenim en aquests moments, però bàsicament les oficines comercials que té la Generalitat de Catalunya, 35 per 5 continents, no són suficients, però són suficients per començar. Penseu que hi ha una possibilitat que és el reconeixement plural, vol dir que una ambaixada no sigui la representació del teu estat en aquell país, sinó a 2 o 3 països diferents. I això es fa precisament perquè hi ha països petits que no tenen tanta capacitat econòmica i d'aquesta manera redueixen els costos de tenir representació exterior. Ara, també hem de pensar en els beneficis. Amb els beneficis que genera per Barcelona el fet que ens reconeguin 144 estats de 196 possibles. Això vol dir que hauràs d'obrir 144 ambaixades amb els seus respectius consulats, amb les seves residències d'ambaixadors. Això són 400.000 metres quadrats d'oficines i de vivendes d'un cert target. Què vol dir amb això? Doncs que, home, amb això no tens suficient per neutralitzar la crisi econòmica del sector immobiliari, d'acord? I tampoc has de patir perquè això no et generarà per si mateix un efecte especulatiu, perquè són clients potencials, però són molt pocs clients potencials, són 144 països, m'explico? Però tot això fa que funcioni l'economia. El problema és quan tot això, que són costos d'estat, els destines a Madrid. És el que dèiem abans. De què ha viscut Madrid? De recaptar impostos i de centralitzar tot el poder polític i econòmic. En certa ocasió, quan feia una conferència a Madrid, un professor de Història Econòmica em va dir, diu, sí, pero ustedes los catalanes se han aprovechado de que el Estado español hizo una economía cerrada y ponía impuestos en las aduanas y aranceles y esto les favoreció a su industria. Sí,
És veritat, però vostès no van fer això per afavorir-nos a nosaltres. Vostès van fer això perquè Madrid vivia de recaptar impostos. I Madrid, si eliminava els aranzels, primera, es carregava la indústria catalana i per tant ja no podia viure dels impostos que generava la indústria catalana, però a més tampoc podia viure dels impostos en frontera. Per tant, què feien? Posar impostos en frontera de tal manera que protegien a la indústria catalana i cobraven de tot arreu. Vol dir que tenir un estat, no vol dir amb això que hàgim de posar aranzels i cobrar impostos, el que dic és que tenir un estat i ser capital d'estat et dona allò de l'efecte seu, et dona unes oportunitats que ara no tens de cap manera. Aquest senyor, sisplau, endavant. Sí, senyor Pont, bona tarda. Bona tarda. Aprofitant que aquí som més d'un jubilat i més de dos, torno al tema de les pensions. He entès molt bé el que he explicat sobre les pensions, però de fet els pensionistes catalans tenim el dret de cobrar de l'estat espanyol, com els que hem estat treballant fora i cotitzant fora estem cobrant pensió d'altres països. Altra cosa és que ells no ho puguin pagar i que haguem d'arribar a un acord, però en teoria tenim el dret de cobrar de l'estat espanyol, encara que nosaltres que els treballadors d'aquí no aportin, perquè, escolti, el Regne Unit, jo cobro del Regne Unit una pensió i jo no aporto res allà. Gràcies. És el que comentava abans dels dos sistemes de pensions. Si l'estat espanyol tingués el sistema de capitalització, seria això que vostè diu. Jo tinc dret a cobrar de l'estat espanyol perquè l'estat espanyol ha assumit un compromís amb mi que jo he estat cotitzant en aquest país durant tota la meva vida professional i és a la pràctica com si jo hagués treballat a l'aeroport de Girona per una empresa que es diu Ryanair però que estic cotitzant a Irlanda. Més o menys ve ser això. Però això només passa si l'estat espanyol tingués aquest primer sistema de les pensions, el sistema de capitalització. En l'altre sistema no passa això, és a dir, la transmissió d'aquestes obligacions passa a l'estat català. Altra cosa és que vostè em digués, anem a ser punyeteros, anem a ser una mica punyeteros, i diguéssim, miri, és que Espanya no reconeix la independència de Catalunya. Perfecte, és el millor que ens podria passar. No? Sí, perquè mentre Espanya no reconegui la independència de Catalunya, Espanya ha d'exercir funcions de sobirania a Catalunya. I això vol dir continuar pagant pensions, atur, etc. M'explico? En el moment en què Espanya deixa de fer funcions de sobirania a Catalunya, en aquell moment està reconeguent la independència de Catalunya. És a dir, durant un període de transició en el que Espanya no el reconeix, vostè podria dir això, m'explico? Però jo crec que hem de ser seriosos, hem de donar garanties als nostres pensionistes, hem de ser conscients que el sistema de pensions espanyols no és viable i, per tant, el millor que podem fer és assumir-lo des del primer moment nosaltres. Senyor Pont, felicitats per la seva exposició. I jo volia afegir dos temes. Un, s'ha parlat aquí de la cosa exterior, és a dir, de les ambaixades, dels consulats. Jo estava cansat de viatjar quan era jove i bé, les ambaixades veia gent del país, però hi havia un pilot de consulats que era simplement un abogat del lloc i aquell abogat del lloc posava la bandera i pagar-li una petita quantitat, doncs aquella persona feia de cònsol, mentre no hi hagués més feina, diríem, no? I si es havia de fer una feina especial, aquell cònsol minutava i cobrava del lloc. És a dir, que es poden fer consolats amb molt poques o molt poc import, diguem, completament sostenible. En quant als funcionaris, a mi em fa pols dels ajuntaments. Actualment, ajuntaments que tenien 6 funcionaris, 7, en tenen 60, 70, puc dir noms. I la veritat, encara els rebuts dels IBIs ho fa la Diputació. Això és el que em distreu més. Quan abans, manualment, ho feia el mateix ajuntament i no embargava ningú. I el tercer punt és en quant a la seguretat social. Hem de recordar el temps que, per exemple, l'assegurança d'accidents de treball ho administrava la mateixa gent d'aquí a Catalunya a través de les mútues.
han de saber que d'una època que hi havia prevenció de riscos laborals, és a dir, que hi havia bastants accidents, algunes bastantes morts, doncs les quotes donaven superàvit sempre. És a dir, les mútues, fins l'any 67, repartien el que sobrava i cada any repartien. A les empreses els hi tornava el que sobrava. És a dir, que en aquest punt que havíem administrat nosaltres i ho havien administrat bé, hi havia sempre excedent. Al mateix punt que ho administrava l'Estat, allà no hi havia cap retorn de cap mena. I quan l'any 67, ho va agafar l'Estat, es van acabar tots els excedents, se'ls va quedar Madrid, diguem-ho clar, no? Per tant, tenim un exemple que havia funcionat molt bé i crec que no hi ha d'haver cap por per aquest punt. Molt bé. Bé, jo havia dit que tenia 2 neurones, I aquí hi ha 3 preguntes. A veure, aquesta última és veritat, és a dir, el que hem de fer, el que ens dona la independència, el que ens dona l'oportunitat és de determinar quin model d'estat volem. Volem un estat amb una administració pública mastodòntica o la volem amb una administració pública més reduïda? Volem que determinats serveis estiguin privatitzats o volem que els faci directament l'administració pública? Això ja dependrà de la voluntat dels ciutadans. Hem de pensar que després de la independència cada partit polític proposarà el seu model de país, el seu model d'estat, el seu model d'economia, el seu model de societat i nosaltres podrem votar en funció dels nostres interessos, de la nostra ideologia, etc. El que no tindrem és un estat que sistemàticament et perjudicarà, m'explico? Quin és el model que han d'adoptar? No ho sé, jo no ho sé. Jo això no ho sé, jo tinc el meu propi model, però no entenc per què coincidir amb el seu, m'explico? Això ja ho trobarem, si ha de ser més públic o més privat. Sí que és veritat que jo li deia abans el tema dels 85.000 empleats a públics que no han de ser públics necessàriament, és a dir, si tu les competències de l'Estat, algunes d'elles les privatitzes, doncs tot això són funcions que ha de fer l'empresa privada, però tot això genera llocs de treball, tant si són públics com si són privats. Tema dels ajuntaments. Abans ho hem comentat, molt per sobre, la independència de Catalunya dona l'oportunitat a repensar l'administració pública. Realment cal que tinguem 950 ajuntaments? Cal que una població amb 67 habitants tingui un ajuntament? Clar, però esclar, vés a dir-los-hi. Vés a dir-los-hi que no. És a dir, tenim... Com? Sí. D'acord, però la pregunta és, hem de repensar tot això. Més enllà d'això, sí que és evident que haurem de determinar quines administracions necessitem i quines són supèrflues. M'explico perquè potser les diputacions no tenen massa sentit quan és una administració de l'estat espanyol. Per mi, una de les administracions que han de donar més joc són les comarques. Les comarques haurien d'assumir part de l'actual sistema de competències de la Generalitat, però també part de les competències dels ajuntaments. Per què? Perquè hi ha moltes funcions que es fan a nivell de municipal, quan avui dia els ajuntaments es toquen els uns amb els altres. Jo és que soc del Maresme i allà, vull dir, vas del Montgat fins a Badalona des de Montgat a Mataró per la vorera sense haver de trepitjar un camer, m'explico. És a dir, els pobles estan enganxats uns amb l'altres. Per tant, hi ha determinades funcions públiques que s'haurien de traspassar a les comarques. Per exemple, urbanisme i infraestructures. Per què? Perquè si no, cada ajuntament vol tenir el seu polígon industrial, cada ajuntament vol tenir el seu Carrefour, cada ajuntament vol tenir... No, el seu multicines. No, a veure, hi ha coses que s'han de dissenyar des de la comarca de tal manera que els beneficis que generi repercuteixi a tota la comarca. És a dir, hi ha comarques que amb un polígon industrial en tindran prou, n'hi ha que necessitaran 4. Bé, doncs el posarem allà on te convingui, segons... M'explico? Però si es fa a nivell d'ajuntaments, s'acaba atomitzant excessivament el poder de decisió i s'acaben prenent decisions que no són les òptimes, d'acord? Respecte a la primera pregunta, evidentment les relacions internacionals de Catalunya, Catalunya inicia les seves relacions internacionals en un moment
en què el món està repensant el sistema de relacions diplomàtiques i consulars que ve de la Pau de Westfàlia 1648. És a dir, per exemple, el sistema en com es forma els diplomàtics espanyols ve del segle XIX i no s'ha alterat en uns 150 anys. El Servei Diplomàtic Espanyol va ser l'última administració de l'Estat en adoptar el sistema Windows. És una cosa fantàstica que funciona molt bé. M'explico? Avui dia les tecnologies i la revolució, tant a les tecnologies com a l'àmbit de les comunicacions i els transports, ens permet redefinir les relacions diplomàtiques i consulars. I potser un nano jove ben format amb idiomes, amb una bona tablet i amb un bon ordinador portàtil, ell sol ja és una ambaixada. M'explico, És a dir, hi ha tendències que tendeixen a això. És a dir, dins del món diplomàtic hi ha tendències que diuen que el món hauria d'anar per aquí. Quin problema hi ha? Que és més difícil reformar el sistema diplomàtic espanyol que no pas crear-ne un de nou, de zero, amb gent jove, ben formada, amb 2, 3, 4 idiomes. M'explico? Sí, aquesta senyora. Hola, bona nit. Bé, jo la pregunta que volia fer ja l'has contestat perquè l'ha preguntat aquest senyor, però és que tenia un dubte perquè justament el divendres vam anar a una conferència d'un candidat a les europees i sobre el tema de les pensions... Teniu poca cosa a fer els divendres, El divendres al vespre. Llavors, ell em va assegurar que les pensions les havien de pagar a Espanya perquè s'havia cotitzat allà i, per tant, l'exemple que has posat, si he treballat aquí, resulta que... Clar, això em creu, més que res, ho has explicat molt bé, però el conflicte de saber o que us poseu tots d'acord a dir el mateix, perquè hi ha una confusió, no? No, està molt bé que ho diguis i és normal que sigui així, és a dir, perquè en tot el procés es van generant dubtes sobre, per exemple, Schengen, la Unió Europea, com es transmeten els tractats, un diu una cosa, un diu una altra, però això és normal, és a dir, tots bevem els uns dels altres, d'acord? La meva resposta és que... És que ho va dir amb molta contundència. Bueno, doncs em sembla molt bé, però per mi no és així. No és així. No. I no és com des del Consell de Transició Nacional s'està plantejant. Molt bé. Una altra pregunta molt breu. Què passaria, per exemple, amb aquest dipòsit que hi ha aquí davant de Tarragona, a Tarragona-Castelló, que està en terra de ningú? Aquest dipòsit que donarà problemes. Perquè el que l'engeguin de veritat tornarà... Sí, però és que està dins els límits de Castelló. Per tant, queda fora de la jurisdicció catalana. Ja es van posant allà precisament per sortir de la jurisdicció catalana i amb un estat català això no es canvia, queda fora de la jurisdicció catalana. Això sí, tinc costum. En primer lloc, com altres semblants meus han fet, felicitar-te per la claredat de les cruïlles que ens has posat, que tantes vegades sentim i que també he intentat exposar-les jo amb menys fortuna de claredat. En realitat, es tracta de la sostenibilitat, a part de les grans imatges de futur, que a mi de vegades em maregen, la sostenibilitat de la Catalunya que volem ara, d'acord amb el dèficit fiscal, que en realitat és un espoli fiscal, diguem-ho amb claretat. Aquest 8-9% des de Trias Fargas, des de 1959, sempre ha estat igual. En Franco, en Felipe, qui fora. Sembla que ho tinguin mesurat des d'una oficina d'Hisenda. No, és que ho tenen mesurat. Miri, em permet interrompre'l? Em permet interrompre'l? Un segon. Miri si ho tenen mesurat, que quan l'estat espanyol va transferir a les comunitats autònomes la gestió de l'impost de successions i donacions, ho van fer sabent, quedant-se ells la titularitat de l'impost, però ho van fer sabent que hi havia comunitats autònomes sobrefinançades que podrien eliminar aquest impost i que hi havia comunitats autònomes infrafinançades que no només no podrien eliminar aquest impost, sinó que a més li haurien d'aplicar un gravamen superior. Vull dir amb això, per suposat que ho tenen
milimètricament L'ha vista comptat. vostè, aquesta oficina, per un sòtano de Madrid? Perdó? L'ha vista vostè, aquesta oficina, en un sòtano de Madrid? L'oficina no, però sí que tenia un professor, quan jo feia oposicions, que hi treballava. Bueno, segueixo breument. Aleshores, la cruïlla és, des de fa temps, tremenda per nosaltres. Esclar, tots volem una certa millora de la cohesió social i de l'estat de benestar. Això, en referència als 16.000 euros, ràpidament poden ser 10.000, 12.000 euros per arreglar-ho una mica, 12.000 milions d'euros. Tots volem una millora productiva. Millor producció, més eficient, més formació, més infraestructures. No oblidem que les infraestructures han passat des del denostat tripartit de 5.000 milions d'euros a 1.000. Estem a 1.000 milions d'euros d'infraestructures, que les infraestructures tenen a veure amb la productivitat. R+D... Bueno, amb la situació que estem és que no podem fer ni més cohesió social ni més eficiència. Allò de l'equilibri que es diu entre eficiència i cohesió social, ni imaginar-ho. Estem presos amb una perspectiva tremenda de no sostenibilitat de la societat i del seu futur. El que no he acabat de veure és el de la borsa de Barcelona, que va millor que el to general, perquè la borsa és l'IBEX 35, que jo sàpiga. Sí, però quan analitzem l'IBEX-CAT, que és l'índex-CAT, disculpa, l'índex-CAT, que és la valorització, el valor de les cotitzades catalanes, resulta que aquestes hi ha una diferència del 45-47% aproximadament respecte de les que no són estrictament catalanes. Per acabar, el sector públic català s'ha vist atrofiat. Jo no soc radical en què sigui el sector públic immens ni coses d'aquest tipus, però al tenir més impostos que despesa pública s'ha anat fent una societat privatista. Ha hagut una atròfia del sector públic. Ben entès que de funcionaris a Catalunya també tan denostats de vegades, tan sols és el 12-13% de la població activa. A Extremadura és el 28%, i a Madrid no vagin a saber. 700.000 funcionaris a Madrid, entre tots, Seguretat Social, autònomes, 700.000 funcionaris. Bé, però vull dir que hi ha una atròfia de sector públic acumulat, infraestructures, R+D, recerca, formació, inversió productiva, etc. Només això. Molt bé, senyor Rosa, hi ha una pregunta allà? Sí. Una última pregunta, sisplau. Hi havia alguna altra allà darrere? Si em disculpeu fer un petit comentari, completament d'acord. Sí. Jo em pregunto, evidentment nosaltres, l'administració pública catalana, que ara és de les més reduïdes de tota Europa, de la OCDE, és a dir, està molt per sota de la mitjana de la OCDE en quant a nombre de funcionaris, ho contem com ho contem, però jo ja no em pregunto per això, jo em pregunto com quedarà l'espanyola, és a dir, quan deixen de percebre totes les transferències de Catalunya, què farà Espanya amb aquests 700.000 funcionaris que té? D'acord, no serà el nostre problema, però serà un problema que tindran, segurament. Ja? Bueno, felicitats per la conferència. Voldria fer unes matisacions. Sí. M'ha agradat molt l'exemple que ha ficat del proteccionisme arancelari perquè la indústria catalana tèxtil en aquell moment pogués funcionar lliurement. O sigui, està claríssim que la riquesa d'un país la donen les empreses. Aquí està. Això està claríssim. Llavors, els impostos es recapten les diferents administracions. Però un país sense empreses està absolutament mort. A mi els divorcis em donen molta por, perquè acabes pagant el doble o el triple. I
i vas a un callejón sin salida. I aquest divorci em dóna por, perquè el diré a continuació, i després el meu company, que està sentado aquí a mi lado, pondrà un pequeño ejemplo. Breu, eh? Sí, breu, molt breu. A veure, Cataluña, ¿qué tanto por ciento de sus productos vende al Estado español? Yo creo que mucho, muchísimo, mucho más que al resto del mundo, muchísimo. Muchísimo. Ahora le comento. Muchísimo. Yo he hablado con muchos empresarios de fuera de Cataluña y me dicen lo siguiente: si te independizas no te voy a comprar nada. Esto quiere decir que estaremos muertos. Ahora di tú lo que digo. No, si tenéis algun comentari, endavant, Molt bé. Sí, deixeu-me contestar, sisplau, aquesta intervenció. Haig d'agrair aquesta intervenció, perquè, a veure, no tots són flors i violes amb això de la independència, evidentment. Hi ha una qüestió de concepte. Abans d'anar als números i a les quantitats, hi ha una qüestió de concepte que crec que és important. El dèficit fiscal de Catalunya versus el dèficit comercial de Catalunya, o el superàvit comercial de Catalunya, disculpeu. És com si jo tingués una botiga, jo tinc una botiga, i cada dia surto al carrer a donar bitllets a la gent que passa per allà, amb l'esperança que em vinguin a comprar. Dius, ostres, mal negoci, és a dir, doncs què tal si els deixo de donar bitllets i que comprin on vulguin? M'enteneu? És a dir, ja és una qüestió de concepte. Respecte a la dependència comercial de Catalunya respecte d'Espanya, haig de dir que abans de la crisi, les xifres no les recordo amb exactitud, per tant només li diré les que recordo. El valor del que exportava Catalunya a Espanya era el 52% del total, de tota la seva producció total. Avui no arriba al 30% de la seva capacitat total d'exportació. S'han revertit els fluxos, però no s'ha revertit ni per la independència ni per res. S'ha revertit perquè a veure, aquí hi ha una situació econòmica que és la que és i els empresaris, per començar els del Cercle Català de Negocis i d'altres, hem vist que la millor opció per sortir de la nostra crisi, de la nostra empresa, és anar a vendre fora. És allò que comentàvem abans. Això no vol dir que el mercat espanyol ha d'ocupar un lloc important per a nosaltres, naturalment que sí. Però, esclar, quin preu estem disposats a pagar per mantenir aquest mercat? Segona, també voldria comentar que en aquests moments, és allò que dèiem abans, Catalunya exporta a França per valor de 9.500 milions d'euros i exporta a l'Aragó, amb 1,5 milions d'habitants, per valor de 11.000 milions d'euros. Aquí vostè em pot dir, veus aquesta dependència que et deia? D'acord, sí, hi és. Però des del punt de vista estratègic, ja no de país, sinó de la meva empresa exportadora, on tinc més capacitat de creixement? En el mercat aragonès o en el mercat francès? Sense menystenir el mercat aragonès. M'explico? Exportem a Navarra i a Múrcia pel mateix valor que podem exportar als Estats Units. Exportem a Castella-La Manxa pel mateix valor que podem exportar al Regne Unit, a Alemanya o a Itàlia. Ostres, aquí estem perdent oportunitats de maximitzar economies d'escala. Torno a repetir, sense menystenir el mercat espanyol, perquè, escolti'm, tots hi tenim un parent, vull dir, tots venim d'on venim, no es tracta de... No és una qüestió d'identitat, és una qüestió de supervivència. El problema que també tenim aquí és que, per una banda, ens diuen és que si t'independitzes ja no et compraré. Molt bé, però és que si ja fa... Sí, d'acord, però és que això ja està passant ara. Miri... No, anem a veure. Ui. No, però està molt bé. Disculpeu, una mica de silenci, sisplau.
Moltíssimes gràcies per aquesta aportació, perquè enriqueix el debat i tant de bo vostès vinguessin a tots els actes que jo fes a tot arreu. Perquè, torno a repetir, no tot és tan blanc i negre, és a dir, estem d'acord. Miri, jo aquesta setmana passada vaig venir de les Balears, vaig anar a Mallorca, on hi ha un grup d'empresaris que volen constituir una mena de cercle català de negocis també perquè estan preocupats pel dèficit fiscal, etc. I em deien, mira, és que les ensaïmades que es venen a l'aeroport de Mallorca, de Ciutat de Palma, les ha de fer una empresa amb seu a Madrid, perquè si aquesta empresa no hagués traslladat la seu a Madrid, AENA no li hagués donat la concessió. Diu, i collons, és que aquest negoci és nostre. Per tant, d'acord, aquesta amenaça, que ara és una amenaça, hi és. Però què no ha estat passant fins ara? Com ens quedem quan diem de les empreses que hi ha a Madrid, quantes es van crear amb capital madrileny? M'explico. Això ja està passant ara. El sector de les infraestructures a Catalunya, les empreses de tota Espanya, que és del sector d'infraestructures d'obres públiques, representa un 24%, però s'emporta només el 7 al 8% de les concessions d'obres públiques de l'estat espanyol. Vol dir, aquestes coses també fan mal, m'explico? Ara anem al que vostès deien, boicot. D'acord? Hi ha un boicot. Ja n'hi ha hagut de boicot, ja n'hi ha de boicot. Hi va haver un referent del boicot al cava català l'any 2005, oi? Ho recordaran. Algunes empreses cavistes van reduir les seves vendes a Espanya aproximadament en un 6,5%, si no estic equivocat, però en paral·lel van augmentar un 6,5% les vendes a l'estranger, amb la qual cosa es va neutralitzar aquell boicot. Però a més va tenir efectes positius a mig termini, i és que al cap d'un any i mig, 2 anys, les relacions amb Espanya es van normalitzar, perquè mantenir boicot permanent és realment difícil, però amb un avantatge, i és que el mercat internacional va quedar obert, va permetre un canvi de mentalitat. El pitjor boicot que pot fer Espanya no és el boicot dels consumidors, els productors catalans. El pitjor boicot que pot fer Espanya és el boicot que fan els obrers espanyols, els obrers catalans, l'EAC Panrico. Panrico travessava una crisi econòmica considerable i per sortir-ne d'aquesta crisi tenien 2 opcions els treballadors de tota Espanya. O bé es reduïen el sou tots un 10% o bé tancaven la planta de Catalunya. I varen optar, els sindicats varen optar per la segona opció, per tancar la planta de Catalunya. És a dir, això és perniciós per nosaltres, m'explico, però el pitjor que li pot passar a Espanya, a la nació espanyola, parlo, és que la fractura que va començar el 2007 a l'acte de l'IES entre les èlits polítiques, econòmiques i socials de Catalunya s'hagi anat caient a tota la classe mitjana fins a les classes populars. L'efecte del boicot està comptat per economistes. Anem a suposar que Catalunya exporta a Espanya per valor de 40.000 milions d'euros i que l'efecte del boicot és espectacular, un 30% d'aquests 40.000 milions d'euros. Gairebé, posem per cas, uns 14.000 milions. 14.000 milions. Estan en xifres per sota d'aquell dèficit fiscal que dèiem, però no és aquest l'argument que jo li voldria donar. Anem a deixar el dèficit fiscal, l'impacte que té això dels 14.000 milions de menys. Aquests 14.000 milions d'impacte no repercuteix a l'economia catalana. Per què? Perquè els béns que Catalunya exporta a Espanya, parcialment tenen béns intermitjos que han estat produïts a Catalunya, però tenen altres béns intermitjos que han estat produïts a Espanya i tenen béns intermitjos que han estat produïts a qualsevol punt del món. M'explico.
M'explico. Una ampolla de cava. Una ampolla de cava, Catalunya, quin valor aporta aquesta ampolla de cava? El cava. Però el vidre potser ve de França, l'etiqueta ve de València, el suro ve d'Extremadura. Si es donés un boicot brutal, que no s'ha donat a cap lloc del món, del 30% de les relacions d'intercanvi entre els dos territoris, a l'economia catalana li afectaria amb 3.000 milions d'euros d'aquells 14.000, que és el valor afegit del producte català. Però al mateix temps es perjudicaria l'economia espanyola amb 5.000 milions d'euros i l'economia mundial amb 6.000 milions d'euros. Esclar, qui perd més? Home, proporcionalment perd més Catalunya, perquè 3.000 milions a la mida de la nostra economia és major pèrdua que 5.000 milions sobre l'economia espanyola, d'acord? Però anem a posar les coses sobre la taula, no tot és tan blanc o negre, m'explico? Nosaltres des del Cercle Català de Negocis de boicots no en volem sentir parlar, no perquè ens tinguem por, al contrari. Quan fem àpats i així, si hem de consumir vi de la Rioja, d'allà on sigui, ho fem. És a dir, estem en contra de fer qualsevol boicot. Al contrari, el que hem de fer és intensificar les nostres relacions comercials, però amb igualtat de condicions. Molt bé, l'última pregunta. Molt concret. Una que el boicot aquest que ara ha sortit últimament, jo sempre penso que un boicot d'Espanya... On sou, que no us veig? Aquí. Ah, molt bé, gràcies. Un boicot d'Espanya o de l'estat espanyol a Catalunya en realitat és un autoboicot espanyol. Això va passar amb el vidre quan el cava perdia facturació. El suro extremeny i el vidre de Burgos es queixaven que facturaven poc, és lògic. Clar, és això que he comentat. És que em sembla una cosa absurda, això d'un boicot avui dia. La pregunta concreta, del deute de l'estat espanyol, hi podria haver una part que fos considerat ominós, derivat d'autocràcia i de mala gestió, i totalment discutible si l'assumim o no? Si és de mala gestió, quasi tot. Molt bé. M'ha agradat molt aquesta pregunta perquè no me la fa tothom i jo tinc la meva opinió sobre el tema. Anem a veure. Què és el deute ominós? El deute ominós és un concepte de dret internacional que el que fa és que l'autoritat que proclama un determinat deute com a deute ominós, el que fa és que aquesta autoritat es desvincula d'aquest deute, es desentén d'aquest deute. Això no vol dir que estigui dient que aquest deute no s'ha de pagar. Sí, aquest deute s'ha de pagar, però no l'haig de pagar jo, sinó aquell que l'hagi contret. M'enteneu la diferència? Què pot ser considerat deute ominós i què no pot ser considerat deute ominós? Doncs aquí ja depèn. Per exemple, jo considero que Catalunya hauria de proclamar deute ominós tot aquell sobrecost injustificable que s'hagi comès en les infraestructures, per exemple. Quan tenim una autopista que es fa una previsió d'una inversió de 10.000 milions d'euros i al final acaba costant 30.000 milions d'euros, aquest sobrecost a qui ha beneficiat? Ha beneficiat a l'empresa privada i a aquell que l'ha contret. Perquè hem de dir que amb el sobrecost de moltes infraestructures es financien partits, es blanqueja diners i es compren voluntats de polítics. Per tant, el deute ominós ho pot ser, legalment, segons el dret internacional, ho pot ser, quan demostres que aquell deute s'ha contret en contra, primer, de la voluntat de la població, segon, en contra dels interessos de la població i tercer, a favor d'un interès particular. En aquest cas, sempre que es pugui demostrar aquestes tres condicions, crec que no només Catalunya, sinó l'estat espanyol hauria de dir, senyors, això és deute ominós, no ho paguem. Molt bé, moltíssimes gràcies a l'Albert Pont per les seves explicacions i bona nit a tothom.